Bueno, Dael está ya nerviosito para recibir sus regalos de Papá Noel y de los Reyes, y Naila ahí empieza a saber lo que era Navidad. Doncs a ella li agradaria molt, hi ha com un gosset que sembla de veritat, però també li agradaria molt la casa de Playmobil. A veure, Aina, per a aquests Reis, a veure, de tots els regals que has posat a la llista, quin és el que t'agradaria més que et portessin els Reis? El parc aquàtic de Playmobil. Aquest any toca el diari de la Ladybug, això és el que ha demanat, i un clauer. A mí me gustaría que me trajesen el espejito mágico. Ha demanat des de moltes nines, ha demanat també un mini portàtil. Sylvanian Families. Sylvanian Family. Ah, ¿y qué es exactamente? Porque yo ya Ratoncitos chiquititos. Ah, vale. No acostuma a demanar moltes coses, ella. El Jazz Dance 2018. Això què és? Això és per ballar o...? Sí. Sí? T'agrada molt ballar? Sí. Un ordenador, un portátil. Algo que te apetezca mucho. Un portátil. Hombre, un portátil. Bueno, pues como el perro ya lo tiene, pues todo lo que venga de más es extra. Bueno, a mí es que ya me lo han dado, adelantado, Sí. que es mi perro. Hombre! No vol una càmera d'aquestes ja potents, però clar, no té edat. La Nintendo Switch. ¿La Nintendo qué? Switch. ¡Rompe fuerte los papeles, Iker, cuando yo cuente 3! ¡1, 2 y 3! ¡Uno que está Christmas is here. Es que mucho más feliz, con mucha alegría, deseando que lleguen los Reyes Magos, el Papá Noel, deseando poner el árbol de Navidad, las luces. Bueno, ha començat amb el calendari d'Advent i cada dia és la compta enrere i cada dia quan vindrà el dia i anem a donar-li menjar. Llavors, és bastant estressant. El Nadal, quan són petits, ho vius d'una altra manera. Quan ja té 11 anys, doncs és totalment diferent, però la il·lusió no acaba mai, perquè tu la fas viure d'una altra manera, aquesta il·lusió. Home, a mi m'agrada molt el Nadal, molt. Jo crec que potser la meva filla, en aquest aspecte, s'assembla molt a mi, no? Jo el que són tota la decoració, tot això m'encanta, m'encanta. Em tornaria boja comprant coses de Nadal, perquè clar, no es pot comprar tot el que t'agrada. I bueno, m'encanta el Nadal.